més fosca i el terrat. El foc que respiro encén els silencis, aire que crema els somnis estripats. El foc que respiro encén els silencis, aire que crema els somnis estripats. I el verd de la samarreta que em poso, la força que crida que tot ho podem, la força que crida que tot ho podem. Amb coixins de mentides dormen tranquils al seu món. Ocupem els seus somnis, serem el seu malson. És més necessari que mai aquesta ruptura, aquest canvi necessari també de les estructures d'estat, d'aquest finançament, d'aquestes formes d'organitzar-nos, i per això la independència més que mai és necessària. Des de la CUP de Sant Celoni ho creiem fermament, creiem que només assolirem aquest objectiu treballant des de la transversalitat, treballant des de les diferències que també són necessàries. Un ayuntamiento no son solamente quienes le representan democráticamente en el salón de pleno, sino que el ayuntamiento representa al común y el común es ayuntamiento. Es decir, las ciudadanas y ciudadanos también forman parte del ayuntamiento y por lo tanto hay que cogobernar junto con ellas y con ellos. Obrir una nova etapa a Badalona on les esquerres, on el poble tingui el poder, no? I començar a crear des de la institució i des del carrer noves estructures comunitàries de poder, no? No volíem que la dreta monopolitzi la seguretat, perquè ens creiem la seguretat és una cosa d'esquerres, perquè anar segur pel carrer és el més d'esquerres que hi ha. Bueno, es un reto importante marcar un modelo de policía alternativo al que fijaron los gobiernos municipales de derechas de las capitales. Política de igualdad de derechos. El poder no està a les institucions, això ens ho hem de continuar, ja ho dèiem quan estàvem fora, ho hem de continuar dient ara que estem a dins, sinó que el poder està al carrer i que per tant tots aquests processos de participació i de transparència que tenen en fer bandera han de servir sobretot per fer pedagogia en fora. El cambio cuesta, el cambio nos cuesta cuando tenemos que hacerlo a nivel personal y cuesta cuando debemos implantar cambios sociales. Es imprescindible hacerlo con pedagogía, es imprescindible hacerlo con buena comunicación, pero fundamentalmente es imprescindible hacerlo de la mano de la ciudadanía, porque las ciudades no se cambian solamente desde el ayuntamiento, se cambian desde la calle. Crèiem que podíem canviar-ho tot des del municipalisme i realment continuem creient, però el que hem de fer és canviar la manera com està organitzada el municipalisme en aquest país. La república que hem de construir aquí a Catalunya, si ha de tenir un adjectiu, a mi m'agradaria que fos una república municipalista. Estamos hablando de construir un sistema alternativo de municipalismo y eso no se hace en un año, pero tampoco se hace en 4 años. El reto, desde luego, es consolidar el gobierno del cambio para que ese gobierno del cambio dure muchos años y realmente dentro de 3-4 legislaturas podemos estar hablando de haber construido realmente una alternativa y en la cual la ciudadanía viva mejor. El programa que estem impulsant i del qual estem molt orgullosos és la cultura. O sigui, per nosaltres la cultura és una eina estratègica molt important perquè creiem que a través de la cultura podem acabar amb el racisme, podem acabar amb aquesta confrontació i intent de divisió que tenim a Badalona. La tasca necessària i la feina que s'ha de fer des de l'Ajuntament, també des de fora, però sobretot amb aquesta visió àmplia i amb aquesta necessitat de no fer-ho sols, de fer-ho també acompanyats. Moltes gràcies. Que respiro encén els silencis, aire que crema els somnis estripats i el vent